L'Ajuntament de l'Olleria ha posat en funcionament l'Espai Ideo, unes instal·lacions que s'han remodelat per 28.000 euros per a donar cabuda als emprenedors que necessiten un local físic on poder fer realitat les seues idees. Personal de la Universitat Politècnica de València del campus d'Alcoi assessorarà als que acudisquen. Per a tots aquells que necessiten unes instal·lacions de primer nivell tecnològic, un espai per a pensar i crear i portar en capdavant els nostres projectes empresarials, per a poder fer realitat els nostres somnis d'emprendiment, perquè ningú pugui dir mai jo tenia un projecte i no vaig poder o vaig saber com començar. L'esforç que ha fet l'Ajuntament i la comunitat en posar en marxa aquest espai és de vital importància, perquè com heu vist s'ha parlat d'una zona de coworking i així de vivers. Pensem en mig any com estarà això. Així n'hi haurà gent que ha muntat l'empresa i està funcionant i ahir n'hi haurà xavals que estaran pensant en aquesta idea. Han hagut èpoques en les que empreses d'ací de l'Olleria se n'han anat a pobles d'alrededor, però l'objectiu que es van fijar des de l'equip de govern era a veure si les empreses d'ací de l'Olleria que en pogueren tancar les menys possibles i també que si alguna que estava fora poguera tornar. I crec que des de l'Ajuntament puguem portar, s'han acollit els diferents plans, l'empleo conjunt que va treure la Generalitat, la Diputació, l'Ajuntament, els diferents plans de salari jove, han empleat 59 persones les que en aquest últim any han treballat directament a l'Ajuntament, subvencionat, fent aportacions, alguna aportació municipal, però creiem que això pot pal·liar en un determinat moment el número de desempleats que patia la població, però que no és la solució. La solució, el que crea els llocs de treball, però lògicament són els empresaris, els grans o els xicotets, els autònoms, i això són els que realment han de crear els llocs de treball. S'han fet bé les coses. Jo que sabeu que he visitat, sobretot en l'època de la Direcció General d'Indústria, molts espais a lo llarg i ample de la nostra comunitat i de fora de la nostra comunitat. Així es veu que les coses s'han fet en carinyo, i això és molt important, i en coneixement de causa. Per això jo crec que l'enfoc és bo, versàtil, pràctic, perquè a poc vagi adaptant-se a les necessitats que vagin sorgint. El coworking és una nova fórmula de treball que permet a diversos professionals independents de diferents sectors compartir una mateixa oficina, fomentant així la col·laboració. Això és el que pretén l'Olleria, que facilita a les noves empreses els primers passos per a no tindre que preocupar-se per la infraestructura. La idea és disposar d'un espai per on començar.